Dic, avui és el dia que fa, el dia de la Mercè, ens vam casar, avui fa 38 anys, i bueno, ens han donat un bon regal. Està sempre molt animat, és molt, un home molt valent, que té ganes de tirar endavant, sempre ha fet molt cas de tot el que li han dit, però poquet a poquet, doncs, amb temps, ens anirem sortint.